nosaltres al Comat de Cerdà, botiga emblemàtica de Barcelona. Es va fundar l'any 1906 i es deia Ultramarins, i va continuar Ultramarins. I després va passar al meu pare, continuant Ultramarins, però es van fer el canvi de Comado. El Comado ve d'origen, que la gent no ho saben, diguéssim, de Portugal. El meu pare va agafar la botiga l'any 1922 i vam anar seguint i tal com estava muntada es va deixar. Tot derivat de fusta, aparadors i tot, i vam anar continuant. I al cap de poc temps, que va passar a mi la botiga, Joan Cerdà, va ser que vaig fer el canvi de la botiga a algunes coses. L'any 80 vam canviar, diguéssim, el mostrador i vam posar un aparat frigorífic. I després vam canviar el terra i també vam canviar els aparadors, que abans eren, diguéssim, de fusta i els vam posar d'alumini. I més el sostre també, diguéssim, és de fusta. La façana actualment és la mateixa d'abans, no s'ha tocat res. Solament es va tocar els aparadors d'alumini, però només tot és de fusta i no es va tocar res, perquè hi ha les arcades que han continuat igual. A principis de l'any 80 es va incorporar al món del bot, Carlos Balada Cerdà, i ell ara és el qui porta el negoci. Bueno, jo soc el Carlos Balada, el successor del meu tio, que estic regint a la botiga. L'hem modernitzat una mica, hem incorporat molts tipus de formatge que abans no teníem, ibèrics, pernils, i també una selecció important de vins d'aquí catalans i vins també dels estats d'Espanya, com xampanys i caves. I també hem especialitzat una mica en entrepans, que la gent està molt contenta, perquè són molt bons. I evidentment, si algun dia vostès passen per aquí, poden saber i poden degustar els entrepans i els embotits de qualitat que tenim i els atendrem gustosament.